En Pere, component de la fila corda curta femenina que havia d'ostentar aquest càrrec, per circumstàncies de la vida va haver de dir que no. Als pocs dies i amb molt poc de temps, la teua pròpia fila, també la corda curta, et va proposar per ser publicador de les festes del 2018. Què vas sentir en el moment en què et van comunicar la teua candidatura i més tard la Junta Central et va comunicar que havia sigut designat per aquest càrrec? Bueno, sense cap dubte va ser una enorme sorpresa perquè jo donava com a fet que este any 2018 el poble tenia una publicadora, una extraordinària festera com era Amparo. Jo la veritat desconeixia un poquet la circumstància familiar que estava succeint. Va ser una enorme sorpresa, però sobretot per a mi n'hi ha una paraula que vaig a utilitzar diverses vegades i és orgull. Orgull de que la meva fila, orgull que sobretot la Junta Central, que és la que representa a tots els festers d'este poble, hagi tingut a bé pensar en mi per a desenvolupar un càrrec tan sumament important com és el de publicador de les festes d'este poble. Per ahí baix, fester de cap a peus, ambaixador, capità i ara publicador. Com imagines la nit de la publicació, que serà el proper 27, on allà dalt, des del balcó de l'antic Ajuntament, cridaràs als quatre vents que l'Olleria en festes ja està? Bueno, jo tinc moltíssima il·lusió en eixa nit, la veritat. Tinc moltíssima il·lusió perquè i ho sentiran vostès en la publicació. Jo soc foraster i l'himne de les festes del nostre poble precisament té en la seva lletra una referència als forasters. Però en fi, no vull parlar massa perquè si no es desvelaré un poquet el contingut de la publicació. Però estic fent-ho amb moltíssim carinyo, amb moltíssima entranyesa, perquè tinc que dir que jo a este poble li dec moltíssim. Bueno, Ruano, a mi sols em resta desitjar-te que passes unes festes inoblidables, que gaudisques del dia de la publicació i que visques cadascun dels moments de les festes del 2018, que no són pocs els que vindran. Moltíssimes gràcies a tots.